Bueno, mi vivencia personal en este proceso pues fue ver un cambio en la actitud de la gente y ver cómo la gente se empoderaba cada vez más y tenía ilusión. I bueno, per WhatsApp o per Twitter, no? Vaig adonar que estàvem fent càrregues i allà al col·legi Ramon Llull, que a més a més va ser on li van mutilar un ull al Roger Espanyol. I bueno, vaig anar corrents cap allà, perquè, bueno, perquè no sé, era el meu col·legi, no? de quan era petit. Emocionar-me fent fotografies a l'1 d'octubre, que és una cosa que m'ha passat poques vegades, i emocionar-me també sobretot per aquesta expressió, diguéssim, de moviment col·lectiu, no? En el fons de poder popular. Feminisme, aquest que és com ara com més extens, no? Més obert, per mi aquell moment va ser molt màgic, aquell dia, el 8M. Aquí podemos ver un recorrido del último año y medio, unas 240 fotos, 450 fotos. Entonces yo he intentado documentar el máximo de eventos y de situaciones que se ha vivido durante el proceso, no solo de los independentistas, sino también de los del lado contrario, digamos, Tabarnia y otros eventos un poco extraños que han sucedido en la ciudad de Barcelona. Pero también podemos encontrar, pues, manifestacions de Volem Acollir, que tot i que fa ja uns quants mesos va ser molt important i que va portar molta gent al carrer. També podem trobar els pensionistes, també trobarem la PA. Simplemente es el reflejo gráfico de todos los eventos que ha habido durante este periodo. Que és molt, molt important el treball, la feina que fan grups independents com el nostre, no?